Tot just aquesta setmana ha començat la primavera i ja hi ha entitats que ho celebren. És el cas de l'Acadèmia Omonai, una escola d'idiomes d'aquí Mollet, que ha volgut fer la tradicional festa de la primavera, molt popular a Rússia. Aquesta taula plena de creps ha estat un dels centres d'atenció de la Malenitsa. El símbol d'aquesta festa és el sol i el simbolitzen amb els creps, ja siguin dolços o salats. A banda del menjar, també s'han pogut trobar contes en rus i tot un seguit de treballs manuals que han preparat la cinquantena d'alumnes que estudien a l'Acadèmia Omonai. Tot plegat és el resultat del treball conjunt entre les famílies i l'acadèmia per apropar els més menuts a les tradicions de Rússia. I els nens i nenes han preparat unes creps amb les famílies que simbolitzen aquest sol, l'arribada de la primavera i acomiadem l'hivern. I també han fet com unes manualitats amb uns sols molt bonics que després doncs, tenen uns premis i llavors fem aquesta festa aquí al parc doncs, perquè els nens i nenes tinguin aquesta representació de les festes típiques també d'on vivien els seus pares. No? Un altre dels protagonistes d'aquesta festa és aquesta nina, que han fet amb globus. Al final de l'acte els nens els han petat tots, simbolitzant la fi de l'hivern. Una festa que dona la benvinguda a la primavera i que serveix per mostrar a tothom la feina que fan a l'Acadèmia Omonai.